¿Qué tal están saludos y muy buenas tardes? Eh, bienvenidos a una nueva cita con la actualidad política en el grupo Radio Gandía. En este viernes eh, volvemos a recuperar nuestro ciclo de entrevistas con los candidatos a la alcaldía de Gandía. Y hoy turno para Joan Francés Perís, es el cabeza de lista de Elsbersa de Gandía. Joan Francés, buenas tardes. Gracias, buenas tardes. Senyor Francesc, senyor Peris, els verds es presenten en solitari en esta fita a les, les urnes. Sí, sí, és veritat. Hem decidit que tenim un model de ciutat, tenim una bona candidatura, tenim un projecte de present i de futur per a la ciutadania de Gandia i per al seu territori i pensem que és moment de consolidar un partit polític que fa molts anys que treballa per la ciutat i que aquestes eleccions que Pensem que no hi ha por a les majories absolutes perquè els dos grans partits, sembla que segons totes les enquestes diuen que baixen, nosaltres entenem que és un moment important perquè la ciutadania pugui amb tranquil·litat llegir els programes, pensar en les candidatures, veure quins són els candidats que millor poden gestionar els seus interessos i els interessos de la col·lectivitat i pensem que és un moment per a que es verge la nostra opció definida, clara i nítida. Per què no s'ha arribat a un pacte de nou, a un acord de nou amb el PSOE o amb més Gandia? els bueno, pactes, eh, per a que passen els pactes, han de voler totes les parts i no hem... No hi ha feeling. No hem trobat massa, massa voluntat, és veritat. Que, de totes maneres, hi havia un component dintre del nostre partit també molt, molt interessat en que presentàrem el Xirasol, que presentàrem, es presentàrem a les eleccions. També és veritat que hi havia una voluntat d'una part del partit de que, bueno, que seria interessant pulsar almenys eh, eh, l'opinió de la resta de forces polítiques, però en definitiva l'assemblea, una vegada han passat tres mesos, es van reunir i en un ampli consens van decidir que és moment de posar el nostre programa, el nostre model de ciutat, la nostra gestió anterior, que hem estat al front de tota una sèrie de responsabilitats a l'Ajuntament, i a partir d'ahir que la gent trie. Torna a dir, en estos moments pensem que no hi va hi por, i ser vot útil, i eixa... ser no voldria votar això, so, però perquè no vinga no sé qui, i per tant eh, pensem que la gent va votar més que mai en llibertat. En qualsevol cas, jo, és una impressió meua, no? El veig il·lusionat en aquesta nova, no sé si dir, aventura. No, no, no és ni una aventura. Jo penso que és una responsabilitat i una obligació, és a dir, una força política com la nostra, que en Europa podríem dir que és la tercera força política de molts països en la Unió Europea, eh, en Espanya comença a consolidar-se i pensem que és el moment que es vers, eh, eh, anem a les eleccions i després, però doncs, efectivament, una vegada la gent decideix cap, doncs, ja parlarem de les possibilitats de pactes o no pactes postelectorals. Jo pense que una força política es consolida quan es presenten les eleccions i quan obté doncs, el resultat que vulgui donar a la ciutadania. La seva candidatura serà ratificada oficialment el dia 26 de març, eh, si no estic equivocat. Eh, és l'única proposta que, que s'ha presentat. I un par de ja m'ha dit que està vostè treballant en la, en la llista que el va acompanyar. No sí. sé si es pot avançar en algun nom o si es pot parlar almenys de com eh, ah, serà aquesta llista. Les persones que, que l'integren, quin, quin perfil tindran? Bueno, eh, eh, la llista és veritat que no hi ha una proposta a la, a la candidatura a l'alcaldia, per això pues, si farem una assemblea. Nosaltres som molt assemblearis, és a dir, sempre fem assemblees obertes a, a tots els militants i no només a afiliats sinó també a les simpatitzants. Per tant, eh, tenim aquest costum, no? O sigui, Aquí ens semblen molt a Podem, no? Som un partit totalment assembleari i que hi ha una proposta d'alcaldia i efectivament l'assemblea anterior ja va parlar d'alguna manera de de la definició de la candidatura. Volem fer una candidatura, eh, primer, amb molt de contingut, diguem, de capacitat de gestió, tècnica i programàtica, és a dir, una candidatura que, que el que més va esforçar-se és què fem, per la, què fem per la gent, quin model de ciutat volem, co, què aportem més verds al que considerem nosaltres que s'ha de fer per al present i el futur de Gandia. Per tant, volem tenir persones molt qualificades en aquesta primera part de la candidatura. Per exemple, sí que puc avançar, que Miquel Rodilla, el professor de la Escola Universitat de la Universitat Politècnica de Gandia, molt conegut per seus treballs científics de, de moltíssima importància, va ser el 2 o el 3 de la candidatura, això està, està encara per definir. Eh Ahir hi haurà una primera part de candidatura, diguem, de gestió i de... després eh, tinc, eh, volem fer una candidatura també de representació de diferents sectors, on tenim gent després que treballa en diferents sectors ja de la societat i en diferents eh, zones, zones de la ciutat, i també està oberta a probables incorporacions de persones que no siguen del partit i que aporten d'alguna manera també pluralitat, aportació, diguem, progressista a, a aquestes nostres propostes. Per tant, va ser una candidatura jo crec que potent, no, no va ser la millor candidatura, però efectivament serà com, com les millors candidatures, per tant, és una candidatura que encara que va ser desvers, una candidatura plural i molt potent, i per tant, sí, ja estic treballant i efectivament, quan el, el, el professor... Rodilla ens va dir que sí, que evidentment ell és un ecologista també històric, a part de la seva, seva val, validesa científica, estem molt contents de que mi Rodilla s'acompanyi, a més en un lloc d'eixida, perquè nosaltres presentem a guanyar les eleccions, és a dir, no és que presentem ahir, no, no, nosaltres, jo estic molt il·lusionat, efectivament, perquè anem a fer una campanya de demanar el vot per a l'alcaldia, és a dir, demanar el vot per a que els verds puguen aportar i puguen dirigir aquesta ciutat, juntar altres, hi ha molt de consens, també volia dir-ho. Ara parlarem de propostes, senyor sí. Francesc. Sí que m'agradaria que breument, eh, ja que és prou difícil, eh, ens explicara o ens diguera com ha contemplat des d'una de posició de segona línia, diguem, eh, la legislatura que finalitza en uns mesos. jo, pues amb molta preocupació, és a dir, quasi de, des del principi, eh, en els moments de crisi tan profunda com, com la que ha patit la societat, la economia de la ciutat, els comerços, les tendes, les indústries, l'agricultura, la gent. Més de 9.000 persones no tenen treball en el gran dia. I des d'un principi jo crec que va ser una, ha estat una errada permanent l'Ixe el, el i Tomàs, és a dir, i ser atac permanent, i ser, i no arribar a consens, i ser un recurs permanent al jutjat per part de, de dels dos, diguem, de, de tant d'oposició com l'alcaldia. jo crec que és un error eh, que el tenen que assumir eh, totes les forces polítiques que han estat ahir a l'Ajuntament, totes, eh, perquè ha estat un grigall permanent. I jo crec que, per exemple, per què no s'ha treballat molt més pel consens, per què no s'ha treballat molt més, per exemple, el Consell Econòmic i Social? És a dir, ahir, que és un òrgan, que a més és obligatori en les ciutats que, se, que estan, eh, diguem, reconegudes com a gran ciutat, com és el cas de Gandia, hi ha un òrgan obligatori de consens, de, de treballar per per veure què fem en l'economia i què fem en la societat, que ha tingut una vida molt, molt curta o pràcticament, pràcticament inexistent. No? I per tant, jo, jo he vist una, una legislatura eh, per oblidar, a oblidar, una legislatura directament per a oblidar, en la que, se, a més, si el deute va ser gran, jo penso que grandíssim, no? en la legislatura del 2007 al 2011, pues doncs en esta s'ha duplicat, eh, tenim un problema d'intervenció, eh, realment eh, Gandia està intervinguda, ja veurem el que, el, el que es pot fer a partir de juny després de les eleccions, i en totes aquestes circumstàncies, la gent aturada sense treball, les empreses tancades, les tendes sense vendre, ens hem dedicat a discutir entre, nos, entre, entre els polítics que estaven a l'Ajuntament. Jo crec que això és un error que pagaran totes les forces polítiques que estaven a l'Ajuntament. És una pregunta que li he fet eh, pràcticament a tots els eh, candidats i candidates que han passat eh, per ací. Té vostè alguna solució al seu partit eh, per al tema del deute? Per al tema de bueno, primer nosaltres volem veure què passa en juny, què diu Montor en juny, perquè en aquest moment, com d'alguna manera som del mateix color, jo penso que hi ha una, un permiset de sis mesos, diu, anem a veure què passen les eleccions, i per tant, en el moment que en juny hi senda al nou ajuntament, al que siga, li diga la cruda realitat de la vida, per entendre, diu, mire, està en aquesta circumstància, a partir, a partir d'ahir hi haurà que veure quines possibilitats tenim, la ciutat, i sobretot, és a dir, no hi serien del deute si no tinguem una recuperació econòmica i no tenim una recuperació econòmica si no la trem entre tots i totes. Nosaltres anem a encarregar-nos de dir moltes voltes, és verds, que ho arrimem tots els muscle, ens plantegem, definim què volem per a Gandia, no per al futur, sinó per al present immediat i al mitjà termini, i no pagarem el deute perquè si no hi ha una recuperació econòmica no hi ha qui pagui el deute. Parlem de propostes concretes, eh, Imagine. Bé, seria de perogrullo eh, que la seva candidatura, que la seva proposta, les seues propostes tindran un component ecologista, medioambientalista molt important. Sí, social també, no? És a dir, nosaltres sempre hem dit que el medi ambient, qui més el patís quan està, eh, està contaminat són les classes populars, la gent pobra, els treballadors, i per tant, és a dir, eh, nosaltres tenim color, no? Nosaltres som més verds, però efectivament estem molt preocupats per les persones i per la gent, no? Per tant, és a dir, amb la màxima, eh, diguem, el primer objectiu prioritari d'aquest Ajuntament, a part de la transparència, evidentment, de la democràcia, de la participació, vull dir, això que no se'ns oblide, però diguem, com a propostes diguem, ja concretes de gestió, és a dir, amb el primer objectiu, que serà l'ocupació, eh, hem de, hem, de pensar què fem per a que això passi. Per tant, nosaltres, eh, en el nostre programa, està dinamitzar moltíssim el Consell Econòmic i Social, pensem que hem d'arribar a un pacte de ciutat polític, social i econòmic, per veure què fem en la ciutat. Per exemple, eh, és possible posar terrenys de la ciutat a l'oferta a empreses innovadores no contaminants de noves tecnologies per a generar ocupació? És possible això? Nosaltres anem a proposar-ho. Mm -hmm. És possible de la Marxal fer un gran parc ecoturístic que al mateix temps que la protegisca, posi a l'abast llocs de treball i la pròpia marxal per a la seva recuperació i regeneració i a més a més siga oferta complementària a aquest turisme que hem de mantenir necessàriament, anem a fer aquesta proposta d'un gran parc natural de la marxal i la platja de la Guin. És possible parlar de sobirania alimentària i, per tant, d'una agricultura renovada que ocupa moltíssima gent i sortisca surt, els mercats locals d'aquesta agricultura potent transformar-la? Nosaltres hem de parlar de potenciar aquesta agricultura i molta mà d'obra pot anar a aquesta agricultura de la gent que no està aturada. Quarta proposta. És possible rehabilitar la ciutat, les zones les zones eh, diguem, degradades, no, no tenim per què incrementar. És a dir, se pot recolzar moltíssim la construcció i volem mo recolzar moltíssim el sector de la construcció, que són els que més saturats estan, rehabilitant per dintre la ciutat. És a dir, és possible agarrar les vivendes i dotar-les de plaques solars, de, de, de coeficiència, de canviar les finestres, és a dir, d'actuacions bioclimàtiques, actuacions de... Re recuperar els barris, que això també va donar postos de treball que estan en la construcció, d'això també volem parlar, de la rehabilitació de la ciutat. És a dir, de totes les qüestions, nosaltres, totes totes són propostes, diguem, eh, econòmiques, ecologistes, i al mateix temps van generar una nova ocupació, una nova economia verda, i a més que va donar postos de treball a aquestes 9.000 persones, o a més, persones que en aquest moment estan en ocupació. Jo, Francesc, com assistiu vostè al conflicte de la part de Sant Pere? Bueno, primer, preocupat i reafirmant-me que amb, amb, autoritarismes, amb no escoltar a les persones, s'acaba pues, conflictes, jo crec que innecessaris, eh, perquè jo crec que hi ha hagut una no voler escoltar-se. Eh, eh, si hi ha una oposició a una reformulació important del parc, el que hi ha que parlar és clar en aquestes persones, recollir les seues propostes, i jo crec que el parc, i ho van dir al principi, els verds ho van dir, no? és a dir, el parc de Sant Pere el que necessita és un bon manteniment, el que necessita és estar tancat, perquè els parcs, totes les ciutats protegeixen els seus parcs i tenen horari d'obrir i de tancar, per tant, de Pere, a partir del 1 de la nit no fa falta que estigui obert, perquè se degrada, i a més és veritat que allà estan les espècies que n'hi ha, i per tant, i els veïns que volen dormir, i les coses que se conserven, i en aquest moment, pues, bueno, pues, a base de no escoltar-se, i pues, de, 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 voler insistir, Eh, pues bueno, hi ha un conflicte social que era impensable i eh, que nosaltres es pareix que no, va, que no ajuda en absoluta a generar aquest clima que torna a dir necessari de la ciutat, de consens, de diàleg, d'arrimar tots els muscles, de superar els problemes que té la ciutat i d'ixir endavant. Per tant, jo crec que hi hauria que deixar clar el que va fer-se, dir-ho, de veure el que va fer-se i, i, sí, i escoltar els veïns molt molt més pront, no? No una vegada. Ara, pues, ara és difícil, no? Es, es, està... Jo penso que és un nou error de, de l'Ajuntament. Señor sí, Peris, anem a una de les últimes qüestions. Què pensa quan el Partit Popular, quan Arturo Torró, també hem escoltat algun dirigent més dels de populars de Gandia, parla de les múltiples opcions de l'esquerra de cara a les eleccions municipals, de la divisió, de la desmembració de les opcions d'esquerra? Bueno, no parla de la eh, desmembració de les opcions de la dreta, no? És a dir, perquè jo crec que com eh, este, Ciutadans també estarà per ell, diuen que van a presentar-se, no? La candidatura, l'UPID també va a presentar la candidatura, i hi ha altres partits que jo no sé... Eh, si definir los d'esquerres o de dretes, per tant, és a dir, així el que va haver és una pluralitat de partits, i que això, ho, clar, el Partit Popular li interessa dir això, no?, de que l'esquerra està dividida, la dreta no, no, la dreta també té moltes opcions, perquè el PP no vol reconèixer, per això diu que el, la dreta només té que una opció, no?, la dreta té diverses opcions, que jo, a més, jo no vull qualificar a ningú, per tant, però sí que té diverses opcions també, per tant, jo el que crec és que no hi ha, no va haver majoria absoluta, espere que no hi hagi cap útil i espere que la gent llisca els programes, valori les candidatures i valori la capacitat de gestió o gestions passades. Nosaltres hem de recordar també coses que hem fet per aquesta ciutat. Perquè quan no posàvem plaquetes, perquè tenim alguna cosa de vergonya, i no les coses que fem, doncs... Diu, parà, si no jo borrell. Doncs no hem posat allà. Joan ofereix esperi, regidor de medi ambient. L'aigua sense nitràs no està allà posant. No. Allà diu, el poble de Gandia va pagar l'aigua, no? A millor ens vam equivocar i que d'haver posat coses d'aquestes a les coses que hem fet. Senyor Peris, que ha estat com sempre un plaer dintre el vací, li desitgem, com hem desitjat a totes les candidates i candidats que es presenten, moltíssima sort, es veurem el camí. Moltes gràcies. Adéu, bona vesprada. A tots vostès, les esperamos la pròxima setmana, no, perquè a tenir la setmana de falles, sinó en un par de setmanes estarem amb tots vostès i amb més candidats i candidates a les eleccions municipals per Gandia. Molt bones tardes.